Molt bona tarda, nova setmana a la fresca, concretament la setena, i hem dit, aquí on és Banderoles, doncs anem a fer, surto per aquí, anem a fer festa grossa, tot i que la festa aquí a la Llacuna, a la Noia, que és on estem avui, ja fa dies que va ser. Però vaja, ja que venim nosaltres, doncs ens hi posem de debò. Comencem. Municipi de festes i festejos, diuen, o sigui que no ens ho volíem perdre. La festa major ja fa dies que va ser, però avui sembla una mica festiu, perquè no només he de saludar el públic que ens acompanya, molt bona tarda a tots, sinó en aquests 360 graus que estem envoltats de gent, perquè en aquesta plaça major passa bona part de la vida d'aquest municipi. I abans de tot saludar a un vell conegut, no perquè és molt jove, però molt estimat també, que és el Sergi Lladó de Canal Taronja. Sergi, molt bona tarda. Què tal? Molt bona tarda. Com estàs? Molt bé. Que bé que estem. A l'ombra, eh? Sí. Me l'has tornat del primer dia de programa a Solsona. Clar, és que ens retrobem després del primer a la fresca a Solsona, que era al revés, que jo estava en ple sol i tu estaves a l'ombra, i avui el karma tot ho torna. Sí, sí, com canvien, les coses. Però estarem molt bé aquí a la Llacuna, que ja ho has vist, tenen una plaça major preciosa. Hem dit municipi de festes i festejos, però a més, de bars. Sí. És on fa la vida la gent aquí. Ja ho pots veure darrere teu. Sí, sí, sí. Darrere teu ho pots comprovar. Hem sortit al carrer per demanar als llaconencs i llaconenques què els uneix, entre moltes altres coses, els bars. La Llacuna és un poble de cases de pedres, de moltes voltes i arcs, però, Irene, què més us uneix als veïns de la Llacuna? Ens uneix l'entorn aquest natural, que estem en aquest poble enmig d'aquesta vall, que no hi ha res més que per venir a la Llacuna i has de venir expressament. Ens uneix això, la natura, aquest entorn. Quan us trobeu? Per què? Depèn. Al bar. La gent ens trobem al bar. Som gent de carrer, som gent de bar, de festes. És un poble que es mou viu amb les festes i això ens agrada. Penso que és de les coses que més uneix. Faci fred o faci calor? Faci fred o faci calor. Una de les millors festes que tenim és la fira, que és el desembre, i és de les que hi ha més gent, o sigui, i la festa major a l'estiu també. O sigui, si hi ha festa, hi ha gent. Us uneix que quan munteu la festa no hi ha diferència generacional? No, tots ho fem tot i tots parlem amb tothom, tots ens ajudem. No hi ha aquesta diferència, és la gràcia dels petits pobles. M'han dit que la gent de la Llacuna els uneixen als bars. Bueno, no és pas veritat. Ens uneix altres coses. Però els bars també? També. És el lloc de reunió. Què us uneix, a part de anar a fer el cafè? L'amistat amb tota la gent que ve i la música, molt. Hi ha molts aficionats. Com és el caràcter dels habitants? Molt obert. Aquí no se sent ningú foraster. Aquí vens per primera vegada, entres al bar i si estan jugant a cartes, pots dir, escolta, que puc jugar? Et diran que sí de seguida. Noies, confirmeu-me que aquí el que us uneix són els bars. Sí, totalment. Vull dir, la gent d'aquest poble ens trobem als bars i és el punt d'unió on es troba gent de diferents edats i estem tot el dia aquí, bàsicament. Tot el dia al bar. Sí, confirmat. Aquí no hi ha colles, apareix això. Trobes i vas fent i la taula va creixent. Us deixeu el sou al bar? Sí. Jo treballo aquí i sempre li dic a la meva jefa que quan no treballo li torno el que em paga perquè m'ho gasto aquí. No, segur, això, jo segur. M'ho gasto aquí. Però a veure, què us passa amb els bars en aquest poble? No, és que a més, Sergi, avui aquí tenim el trio del bar La Pansa, m'han dit. Sí. Que tenim aquí a l'Anita, a la Conxita i a la Trini. On us trobeu vosaltres? Al bar La Pansa. Què passa allà al bar La Pansa? No hi he anat jo avui. No. No hi hagués pogut passar. Ah, està tancat. Sí, fan vacances, ara comencen. A veure, com se'ls acudeix fer vacances ara? Què feu quan no hi ha bar? No, n'hi ha un altre. Ah, n'hi ha un altre, vaja, sí. Sempre hi ha un recanvi, no? Sí, i així fent contents a tothom. I què hi feu allà? Doncs pues fem la nostra xerrada i ens trobem. I sou molt de criticar o no? Home, bé, és una miqueta. El que podem. Sí, què es critica aquí? A veure, no, que a mi m'interessa també això de xafardejar una mica. Home, aquí què? Quins són els temes d'actualitat ara? Home, els temes d'actualitat pues, sempre és una mica a veure què fa un, què fa l'altre, a veure si hi ha algun rotllo o no hi és i coses d'aquesta. Hi ha molts rotllos o no aquí? Home... Clar, perquè quanta gent viviu? De viure, habitualment. De viure? Sí. Uns 900.
Clar, aquí quan hi ha algun no, rotllo deu ser sonat, no? Hombre... Sí, n'hi ha per tot. Se n'entera tothom. Tu no, que ets molt discret, Sergi. No, i a més, jo no sóc d'aquí, va, bueno, si no, igual. Ja ho sabria. Ara tothom en parlarà quan marxis, sí, de tu. Sí, i de tu també. De tu també, tot i que ho han dit en el vídeo els veïns, que aquí els forasters sempre són molt benvinguts. Mm. Trini? I tant, jo sóc forastera. Ah, sí? I tant. D'on vens? Com t'han acollit? Jo sóc de Barcelona, però porto aquí tota la vida. O sigui que com si fos d'aquí, eh? I com et van acollir? Ah, em van acollir molt bé. Mira, vaig venir amb 15 anys per culpa de malaltia de la meva àvia. Després vaig deixar una temporada, vaig tenir els meus fills, em vaig venir aquí. I quan m'he jubilat m'he vingut a viure aquí. De fet, coneixerem diferents persones durant la tarda que venen de Barcelona o de la zona i que quan han marxat aquí no els heu deixat sortir. Què ha passat? Els lligueu fort o com ho feu? No, nosaltres els deixem sortir. Són ells que no volen marxar. Ah, no volen, no volen marxar. Ells volen tornar o quedar-se. Volen quedar-se. I hi ha algú que van al bar, per exemple, també, sobretot els senyors, no sé si vosaltres també, a jugar cartes, o el truc, es diu? El truc, això juga més aviat els senyors. Els senyors, com és això? No us deixen a vosaltres? Home, suposo que ens deixaríem, però nosaltres fem coses una mica més senzilletes. Juguem el siset o el cinquet, que diuen, i bueno, també n'hi ha uns que són una mica més professionals que em sembla que juguen al continental. Això ja és una mica més complicadillo. Ah, sí? El continental? No sé sí, el continental. En cartes, sí. Sí, sí, de cartes. Jo no. I no tenim cap senyor, per exemple, que jugui al truc? Martí juga al continental. Al continental? Juga al continental, que és un joc de cartes. No juga ell a cartes. No. El Martí té altra feina, perquè m'han dit, Martí, que vostè ajuda a tothom. Perquè aquí, a la Llacuna, encara que siguem enemics, ens donareu un cop de mà, m'han dit. Sí, cuidat, això. Com els ajuda? A qui ajuda? Que sigui, portar-los aquí, portar-los allà. Amb el cotxe amunt i avall? El cotxe amunt i avall, si convé. Si convé, sí. I què, ajudar-los amb si hem de reparar alguna casa o...? Bueno, però... Com això ja... No sigui plantar amb el que sigui. Que perquè el Martí... Amb el que pugui. I regala moltes hortalisses, el Martí, que m'han dit que té un hort? Totes. Ah, sí, l'hort, sí, home. Mira, aquí tenim... Una que ho regala, que ho regala el Martí. Clar. Ens regala mongetes, pebrots... Ets d'aquests pagesos que fa sobreproducció? Que n'hi ha molts d'aquests que no controlen a l'hora de... plantar i després no saben què fer amb tot el que fan? De què diu, de què? Que s'hi planta molt. Planta massa, Martí? Per casa, i si sol, doncs la gent. I ho regala la gent. No mengem. No sé si l'Anita, que és la dona del Martí, es veu damnificada perquè regali moltes hortalisses als veïns, jo o ja en té prou? Jo ja ho donaria tot, perquè la verdura no m'agrada a mi. Ah. Llavors el Martí realment no per qui planta? Bé, o sigui, ho tinc clar. A mi tampoc no m'agrada gaire la verdura, la veritat. A mi gens. A mi sí que m'agrada, per això me'n regala. Però jo te la donen a tu, no, Conxita? Sí, a mi me'n donen, sí. Ja ho has vist. Que regala a tothom, sigui amic o enemic. Aquí, a la Llacuna, som molt oberts i, sobretot, estan molt units. Jo no sé què us uneix a la gent, a banda dels bars, eh? Què us uneix? Les festes, les tradicions? Així som poble de festes i festejos. Sí, sí. Sí. Ho festegeu tot? Sí, sí, llàstima que amb aquest confinament ara és tenim una mica like, eh? És una mica complicat, principalment l'any passat. Aquest any n'hem fet alguna, però... Ara vau passar a Festa Major, que la vau poder fer mig-mig. Sí. I ara el proper què és? La Matança, m'han dit, potser? No. De festes, gran, de festa. Sí, però em sembla que primer hi ha la Fira del Vi. Ah, mira. Sí. Sí, perquè aquí sí, encara... No sé, aquí hem de parlar que estem allà dins entre el Penedès i la Noia, però sou terra vinícola. Sí. Hi ha algú que s'hi dediqui aquí o no al tema del vi? Aquí no ho sé. No. Aquí no. Per cert, abans que diem que aquí la gent s'ofereix a tot, quan hem arribat, el Josep, que se n'encarrega del campanar, del cementiri, de tot. Sí. Que sí? Que, per cert, on és el Josep? Ara fa un moment que era aquí. On és el Josep Balcells? Era aquí, eh? Truquem-lo, sisplau, que m'ha dit que vindria. Bé, el Josep ens ha dit, si voleu anar a fer algun reportatge, jo agafo el cotxe i us acompanyo i us faig una ruta. Ah, sí, cap problema. És genial, això. Veus, que collidors. No passa tot arreu, això. Sí. No, i a més aquí, sigui estiu o sigui hivern,
hi ha vida, perquè ara a l'estiu, per exemple, hi ha molts estiuejants, però a l'hivern també hi ha gent de plena. És igual, és igual. Nosaltres continuem estant junts i trobant-nos els puestos i mirar d'aprofitar totes les coses que puguin ser bones. El que passa que no sé quina relació teniu, no amb la gent que es queda a viure, sinó amb aquests que venen de passada. No sé si deu haver algun turista aquí, suposo que sí, algú deu haver-hi, però no passa res. No ens escolten. Vosaltres els diu pixapins, els de Barcelona? Home. Sí? Sí. Ho heu dit vosaltres, eh? Els pixapins. No, ells mateixos ho diuen. Ells també. Ja estan acostumats, sí. Ja s'ho diuen ells mateixos. I què, com és la relació amb ells? Molt bona. Sí? Bona. Sí, sí. Els hi regaleu també coses sí. de l'hort? Sí. Ah. Sergi, pues que també els regalen sí. coses de l'hort. També coses sí. de l'hort, els pixapins, Martí? Sí, sí, convé, sí. Veus? Sí. Ja que no em volen. Ja que no em volen, pensa que són dolents. Ah. Vosaltres sou molt refiats, aquí, a la Llacuna. Bones, les coses bones no les volen. El que sí que és veritat, i ho has dit tu abans, és que tenen una plaça que és maquíssima, i quan jo al Sergi li vaig preguntar... Què diu el Martí? Els agrada més els dels súpers. Els dels súpers els agraden més, els... Que són més que estan acostumats, no? Que estan acostumats. No, que tenen una plaça maquíssima i que quan amb el Sergi vam parlar d'on fer el programa, vam dir, hem d'anar a la Llacuna perquè allà tothom participa en tot el que fan. I això és veritat, només cal veure la plaça com la tenim avui. És que dona per molt aquesta plaça. Sí, dona, és que és preciosa. Per tot festes. Sí. Mira, dijous, a més, fem un bingo aquí a la plaça. Sí. Ah, i una altra cosa, això del playback. Què és això del playback? Bueno, ho fèiem, però ara ja... Ja no ho feu, tampoc? No. Home, ara aquest any... No. Però abans, quan era festa major, fèiem el playback. Sí. Fèiem un playback que, escolta, tota la plaça quedava des d'allà dalt fins allà baix a l'art ple. Aquí sí que no hi cabia ningú. Que era com un concurs. No, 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 no fèiem concurs. No es competia, eh? No es competia. Primer ho havíem fet, però no... No funcionava. Llavors cadascú venia aquí i cantava la seva. Sí. Els que no ens faran... Espera, que no ens faran playback són els músics que tenim avui, que aquí a la fresca no hi ha playback, eh? Aquí tot és en directe. Vale, sí o no? Sí. Música de qualitat. I a més, amb un altre vell conegut, jove també, que avui estem com de retrobada, que és el Joan Tena. Joan, molt bona tarda. Hola, bona Mira tarda. Que veure'ns aquí a la Llacuna, també, després sí. de tants anys, oi que sí? Sí, és guai. Com estàs? Molt bé. I vens amb l'Albert Fibla. És un tàndem que és curiós perquè és molt anoient, un per un costat i l'altre per l'altre, bàsicament perquè el Joan ja fa uns quants anys que et vas instal·lar a Piera, a viure-hi, sí. i l'Albert, que em dirà ell el nom del poble perquè em costa molt. Bona tarda a tota la gent bona de la tarda. Llacuna, bona tarda, Clara. El poble és Castellfollit de Riubregós. Això. El tenim a l'altra punta de la comarca. I jo també sóc un pixapí que va venir l'any 70 a Castellfollit. Però no t'hi vas quedar a viure, eh? No m'hi vaig quedar, però hi sóc tant com puc. Tot el que és possible per feina, perquè sí, no et dediques exclusivament a la música, no. sinó que ets una mica de la nostra professió. Exacte, no? Soc del ram vostre. Sí? Què fas ara? Ara estic esperant a començar una nova feina. Que és el que té el ram, eh? Exacte. Està esperant a tot començar una I nova feina. I mentrestant vaig cantant pels puestos. Com us coneixeu vosaltres dos? Hem de dir que us hem volgut asseure aquí perquè sobre els anys 90 coincidíeu en alguns bolos a bars de Barcelona. Sí. Llavors hem dit, doncs, avui recordarem bons moments i els asseurem aquí com si estiguessin aquí al bar. Com vau coincidir i com heu fet perquè aguanti tants anys també aquesta relació, tenint en compte que el Joan va estar a Operació en Triunfo, tu, Albert, tens altra feina a nivell professional. Quan jo vaig començar a anar a bars de música en directe a Barcelona, ell ja estava tocant allà i jo anava de client. Anava de client i em treien a cantar cançons. Et treien? Que, sí, sí. Algú deia... Canta! Alguien quiere salir a cantar i sortia jo. I fins que vaig dir... Això igual pot ser la meva professió. I vam conèixer en aquella època. I quan tancaven els bars, sempre ens posàvem en una taula a tocar cançons, els uns amb els altres, i ella va començar la nostra relació d'amistat i de... I el fet que hagi resistit no s'explica per res més que perquè som amics i ja està, i que tenim moltes coses en comú.
i la música també ens aplega, evidentment. I aquest estiu esteu fent bolo junts. Sí, sí, sí. Feia temps que no teníeu aquesta activitat conjunta. Que, quan parlem dels bars, parlem de que era el nostre ofici, que jo en aquell moment combinava la professió de periodista amb la música en directe, diària, a diferents llocs de Barcelona, als quals coincidia amb el Joan. Per tant, ens veiem cada dia. Vull dir, era una qüestió de... Érem companys de feina i, a més, amics. I vam plegar per una qüestió també d'edat, no? fa 3 o 4 anys, i per tant hem mantingut aquesta amistat. Vull dir, no ha estat un retrobament. El Joan i jo no hem deixat mai d'estar en contacte. Deixem-ho aquí, perquè ara us anava a preguntar. I després, quan tancaven el bar, què fèieu? Però, allò... Jugàvem al Continental. Ah, sí, això, al Continental. No sé, no sé jo. I us escoltarem. Avui ens feu 3 temes, un de cadascun i un conjunt. Per quin dels dos comencem? Per un meu. Doncs per al Joan. Joan, com es diu el tema? Una cançó que es diu Busco una luz. Doncs va, a veure si la trobem. Som-hi. He buscado tanto que ya me he perdido. Dudo que lo sepas. Ya no sigo el hilo. No estará de más que siga contando, me sirve más de lo que crees. Hoy me guiaré por todas las cosas que hacen que me sienta bien. Busco una luz, es lo que me anima a seguir. Y al mismo tiempo apaga este rencor. Quema mi piel y no me interesa sentir. Si el odio me provoca dolor, si el odio me provoca dolor, si el odio me provoca. Fort aplaudiment per al Joan i l'Albert. Moltíssimes gràcies, nois. De seguida tornem amb vosaltres. Aneu refrescant-vos, perquè la veritat és que anava a dir fa calor, però s'està bé avui, Sergi. I ara anem a Girona, si et sembla, perquè ja sabeu que els seitons són típics de la nostra costa, però es poden fer de moltes formes. I avui la Nausica Hernández, de Televisió de Girona, ens explicarà com. No ho farà ella, ho farà l'Anna Roig, que a més és d'aquestes que ho pengen tot a xarxes socials. Nausica, bona tarda. Durant el confinament, tots i totes van menjar més i alguns també es van dedicar a cuinar, sigui amb més traça o menys traça, que sabis cada cosa. D'aquesta cuina, de la cuina que de seguida descobrirem, però en van sortir només receptes bones i per això ens hi hem volgut colar i conèixer a l'Anna. Qui et segueixi a Instagram et coneixerà per un altre nom, Sí, soc Plaers de Boca i, bueno, és bàsicament a la meva compte d'Instagram, doncs hi ha això. Receptes i plaers gastronòmics. Avui t'hem demanat que ens preparis una recepta estiuenca. Sí. En què has pensat? Veig aquí ingredients que em fan intuir, cosa fresca. Sí, sí, perquè ara a l'estiu bàsicament treballo amb ingredients que siguin primer això de temporada, que siguin de casa, que siguin quilòmetre zero, i a més plats frescos, que no siguin allò que t'atipin molt. I avui doncs us prepararé una coca de seitons, que també ens pot servir per qualsevol àpat, i el farem a més amb un format per aquests sopars d'estiu, que ens agrada que vingui gent, ara que encara podem una miqueta, doncs així amb una mica de format finger food. Ah, ens hi posem? Exacte. Farem una salsa pesto, que necessitem alfàbrega, pinyons, formatge, que en aquest cas hi ha formatge parmesà i pecorino,
Oli i sal, evidentment, per fer el pesto, també. Que també podríem comprar-lo fet, perquè en els supermercats n'hi ha, i si volem anar ràpid el podem comprar fet. Però avui doncs el farem especial per l'ocasió. El confinament va fer que reprenguessis una mica el compartir aquesta faceta teva, oi? Exacte, sí. Jo hi tenia un blog, que havia començat l'any 2008, i el vaig deixar el 2014. Bueno, per coses de la vida i així, doncs el vaig deixar. Arrel del confinament, tornem a posar-nos a la cuina. Canvio una mica el tipus de cuina. També faig una cuina més familiar, més tradicional. Abans feia coses més elaborades, també per la vida que tinc ara. Tinc una nena petita, llavors, clar, la cuina és diferent. I em decideixo, doncs, a tornar-ho a compartir, i en aquest cas, doncs, a través d'Instagram, que és el que es porta ara. Necessitarem una pasta brisa, amb la qual el que farem, doncs, amb una bona salsa de tomata, que haurem fet o també la podem haver comprat, l'untarem, i llavors el que farem serà un tallapastes, com que hem dit que ho faríem en format finger food per poder-ho així fer més individual i que la gent, doncs, no hagi de compartir-ho, ho tallarem en racions individuals. Llavors a cadascuna d'aquestes hi posarem unes rodelles de tomata ben finetes, i a sobre els seitons. Salarem els seitons. Tendeixo dos sense seitons, perquè com que ets vegetariana, doncs hi puguis posar algun altre ingredient. No ho sé, jo hi posaria això, un ou de guatlla, per exemple. Posarem unes puntes de pesto, un rajolinet d'oli i el forn. No té més, super senzill. T'esperaves que tingués la repercussió que està tenint en aquest compte? La veritat és que no m'ho esperava ni tampoc ho buscava. Jo simplement ho començava a fer per seguir el que havia deixat. De fet, vaig utilitzar el mateix nom. I sobretot també per una qüestió meva pràctica, perquè és un lloc on te vaig guardar les receptes i així és molt fàcil anar-ho a buscar a vegades. No? Tens un sopar, doncs vaig a veure què tinc allà i vaig a buscar coses per repetir-ho. I la veritat és que sí, després és divertit veure com la gent diu: oh, he fet això, he fet l'altre, m'ha quedat bé. Bueno, està bé. Doncs ara això ja ha estat 30 minuts al forn, queda decorar per a que refredi, i l'important que és menjar, no? Exacte, sí. Hi posarem una miqueta de cibulet per donar-li una miqueta més de color, unes fulles de ruca, unes gotetes d'oli d'oliva, ja ho tindrem. I així, mentrestant, doncs s'acaba de refredar. Aquí hi ha molta teca i jo tinc molta gana. A veure, va. Tu també, eh? Molt bé, jo també. Agafo la vegetariana que m'ha preparat especialment per mi. A veure... Aquí he anat directe. Està molt bo, eh? Està molt bo, li donem l'aprovació. I, si us estem fent enveja, estan les vostres mans solucionar-ho, perquè us hem donat tots els secrets i tots els passos que heu de seguir per preparar, doncs, aquesta fantàstica coca de seitons, que nosaltres ara ens acabarem. Gràcies, Anna. De res. Que la nit em deia... Com mengem aquí? Dic, no, nosaltres ho veiem, però menjar aquí arriba poc. Però tinc una solució, perquè es veu que la Conxita era cuinera. Tenia un restaurant. Què cuinaves? Quina és la teva especialitat? Perquè ara continues cuinant a casa, me deies pels jubilats també, no? Sí. Per fer alguna festa. Sí, fèiem coses, no sé, ara és que em ve així de nou, però havíem fet alguns plats bufons, havíem fet unes fabetes amb xipirons i botifarra negra, boníssima. A veure, un ravioli gegant amb gambes i ceps. Coses a la brasa, evidentment. Ves en compte que ens agafa la gana ràpid aquí. A més, són molt d'embotits, també, no? M'han dit. Ah, també, sí. Hi ha gent que ve expressament a comprar-ne? Sí. No? Sí. Quins embotits, a veure? La botifarra blanca, la negra... Hi ha la catalana, també, o bulls... No, aquí ja veig que tenen de tot. No m'estranya que la gent es quedi. La llangonissa, sí, llangonissa també és molt bona. Va, anem a posar-nos, no seriosos, perquè no és un programa per això, però m'han dit que, clar, que alguna vegada heu tingut algun ensurt amb un tornado. Sí. Ah, sí. No fa gaire, no, per això, l'últim? No. I, a més, a dintre del poble, no? Aquí no va arribar. No va arribar al poble? No. Tampoc, malauradament, va arribar l'incendi més greu d'aquest estiu, que va ser aquí a l'Anoia, però també veu patir. Molta sort, perquè es veia el fum i el cendre. I no és la primera vegada, que ja fa anys també va estar un incendi molt fort, també anar cap a Santa Maria. Ara anirem amb això dels incendis, perquè, a més, vosaltres teniu una sort important aquí. Que en això sí que us sentiu orgullosos. Però què dia, tornado, com ho vau saber que havia hagut un tornado? Bueno... No ho sé, és que, clar, jo no me n'he trobat mai cap, per sort.
No, esclar, qui no s'hi va trobar, nosaltres, per exemple, ens en vam enterar doncs, unes hores després, perquè va córrer ja pel Facebook o pel d'allò, i de veritat és que feia cosa, no? Es veia per allà on havia passat. Però a veure, no ens espantem, no vol dir que això sigui territori de tornados, eh? No, que això és puntual, si no a veure si ara espantarem no aquí la gent. Mai, eh? No, no, no. I anem amb això que diem dels incendis, que el vau tenir molt a tocar, no és el primer cop, ho deia la Trini, però dèiem que teniu un avantatge, que teniu un parc de bombers voluntaris. Sí, sí. Uns voluntaris molt... Que dona una mica també la mostra aquesta que diem, que aquí la gent és molt col·laborativa, no? Sí. Col·laboren tot. I dona molta seguretat, sí, és veritat. Però de fa anys, eh, més, no, Sergi? Ui, molts, sí, sí, molts, sí, sí, sí. Molts. Us dona tranquil·litat i fins i tot us agrada també lluar aquesta tasca que fan els bombers voluntaris, perquè què són els gegants del poble? Espera, que els he vist jo abans. Són el... els bombers. Que he anat a l'Ajuntament aquest matí un moment i dic, i aquests gegants, que són bombers, no n'havia vist mai cap d'aquest. I han donat voltes, aquests gegants. Sí. Han estat fins i tot a Costa Rica, a Roma, hasta el Sant Pare, van tenir audiència amb el Sant Pare. No me'n recordo exactament. I quants anys fa que els teniu així de bombers? No ho sé dir-te jo, però... Algun especialista en gegants bombers aquí? No hi ha ningú que sigui... Allà al darrere? Allà al darrere. Companys... Ho fem, ho fem. Sí, sí, Sergi, vés, vés. És igual, vés, que sóc jo, no veus que faig el que vull. No ens coneixem des de fa anys. Tira, tira. Sí. Què tal? Molt bé. Eva. Molt bé. A veure, qui és l'especialista aquí? L'Eva està ficada a tot arreu. Quants anys fa? Els gegants, els primers gegants, es van fer el 94. I tu hi vas anar a Costa Rica? Jo he anat a Costa Rica i a Nicaragua. Mira que bé, amb els gegants. Amb els gegants. No me'n recordava. Gràcies als gegants, per culpa dels gegants. Gràcies als gegants, estic viatjant molt. On més heu viatjat? Hem anat a Estrasburg, a Roma, a França, a Galícia... Bueno, a Espanya ho hem tocat bastant tot. Hem anat a Àustria, a Alemanya... molts llocs. El fet és perquè són... un homenatge als bombers voluntaris. Exacte. A més, són els únics gegants bombers de Catalunya i gairebé del món. I a part d'això, que són tots els bombers solidaris d'aquests. I també estan construïts en honor als bombers que han perdut la vida en acte de servei. Llavors és com que t'omple ser de la colla. Mira, farem una cosa, Sergi, ja que estem així voltados avui. Primer de tot explicar que no va vestida així perquè avui no tenia res més que posar-se. Sí o no? No. D'alguna cosa a veure pel que farà després, perquè si no, clar, mira aquesta noia. Tenen coses úniques i després ho sabrem perquè li va així. Ja veiem que toca totes les tecles. Però com que et deia que estem així de cap amunt i cap avall, fem una cosa, ara farem una pausa i entrarem a l'Ajuntament i veurem com són aquests gegants, no? Sí. I farem així com un homenatge. Els hi posarem cara. Sí? Sí. Va, espera, que encara que em queda un moment encara per parlar amb la Conxita i l'Anita. Tu portes el marit, que el tens allí, el Martí. No el porto, ell va sol. Oh, home, el portes de convidat, que aquí de protagonista estàs tu aquesta tarda, eh? Bueno. Tots fem el que podem. I ell també no és de jugar, hem dit, a la tarda, allò, al bar ni res. No és de bar. Ell és de l'hort i prou. És de l'hort. L'hort i després el dia que ve aquí amb els jubilats, doncs aquí al casal també ve a obrir el casal, perquè també és de la Junta i, bueno, i això. Però ell, més que res, és hort, verdures. Doncs va, ara li preguntaré més coses al Martí, que m'interessa. Fem una pausa, veiem els gegants i seguim aquí a la llacuna, a la fresca. Fins ara. Vale.
què guanyo en parlem? Guanyes el doble de gigas per navegar al doble, mirar el doble de pel·lis i fer el doble de videotrucades. Aquest mes, passa't a Parlem i guanya el doble de gigas per sempre pagant el mateix. 50 gigas amb trucades il·limitades per 17 euros al mes i sense permanència. En el canvi surts guanyant. Parlem, perquè és la meva. No podràs. Corres poc. No llances prou fort. Et falta força. No ets prou alta. No t'esforces prou. Mai seràs prou bona. El que fas no li interessa a ningú. Obrim el camí cap al Mundial d'Handbol Femení. Descarrega't l'aplicació Xala i comença a gaudir de tots els continguts de Fly Handbol. Tens vacances i decideixes marxar amb la família. A mig viatge t'atures a fer una cigarreta. En acabar pots llançar la borilla o guardar-te-la. Què fas? Opció correcta. Decideixes prevenir un incendi forestal, perquè mantenir les mesures de prevenció beneficia tothom. Prevenir el foc comença aquí. En cas d'incendi, truca al 112. Quin moment l'estiu. Un moment per sentir l'energia del sol i les nits estrellades. Per sentir la calor del foc i el fred a les dents. Per sentir el riu i la muntanya. Sentim l'estiu a la teva televisió local. Aquests gegants que han voltat per tot el món. Sergi, dintre de l'Ajuntament els tenim, eh? Sí, aquí els tinc, te'ls presento. Aquests són els de l'any 94. L'Andreu, que és aquí, i després tenim la Maria, que aquests van ser els que van néixer amb l'associació l'any 94. Després, el 2014, es van fer unes dues noves versions, que això, aquests dos els veurem en la propera visita a la Llacuna, que la versió del 2014 es diuen també Andreu i Maria, però són l'Andreu en Cosa, que és com la serra que tenim aquí al voltant de la Llacuna, i la Maria, aviam que ho digui bé, Vila de Màger, que és com el castell d'aquí a la Llacuna, que també és un lloc per visitar. Mira, així ens dona alguna pista de les coses que hauríem de visitar si volem fer uns dies aquí a la Llacuna. Gràcies, Sergi. Vine cap aquí, torna, perquè aquestes senyores em deien, i que escolta, dic, hi ha molta gent avui, hi ha molt d'ambient. Diu, doncs si l'arribeu a fer una mica més tard al programa, aquí no s'hi cap, perquè som una mica tardants, m'has dit, de sortir cap al tard, eh? Sí. Més cap a, més de nit, vespre nit, i així ja tenim el bar i tot això que dèiem abans. I abans d'acomiadar-vos, què passa aquí? Que m'han dit que va haver una temporada que no hi havia cap partit de futbol que s'acabés. Ah, perquè se'ns barallaven. Sí. Sou així, de Sant Calenta, diríem. Bueno, però els que venien també... clar. I d'on venien? D'on venien? Principalment de Mediona. És on hi ha la rivalitat? Sí. La rivalitat, sí. Ara s'han tornat una mica més passius, eh? Però era la manera d'aquest display, eh? Llavors, perquè hi havia com espectacle. Llavors, el camp, bueno, al màxim. Ah, doncs era això, que era ja ho esperaven, no? Sí, a més, l'any passat el club de futbol de la Llacuna va fer 100 anys, o sigui que imagina les baralles que hi havia. Sí. 80 anys per barallar-se, no? Amb Mediona. Hi ha rivalitat amb Mediona, Martí? Jo, les baralles ara ja no tant. No, res. Ara res. No, ara no. Ara sí. Abans sí. Ui. Escolta, i amb la capital, amb Igualada, quina relació teniu? Poca cosa. Bona, no? A més, ara és festa major. Sí. A Igualada. Que ha començat, ha començat avui mateix, no? Sí. Bueno. Se venen amb tothom a la Llacuna. Ja ho veig. Sí. A Mediona, bé i neu, ara, no? També, sí. I la gent de Mediona, quan ve aquí? També. Se sumen a jugar al bar. Les cartes? No venen. Ai, això ja, aquesta barrera ja no la passem. No. A menjar molt, que tenim molt vici de menjar. Tot ho arreglen menjant, bevent... Que és el millor que hi ha. Mira, doncs m'apunto per les vacances, també. Venia a la Llacuna. Senyores, moltes gràcies per estar avui aquí amb nosaltres. Us vull veure aquí assegudes una estona més, perquè a més avui que s'està de meravella amb aquest temps, o sigui, val la pena aprofitar l'estona que ens queda de programa. Però hem dit que avui hem anat amb el Josep, que és qui està a tots els tinglados d'aquí de la Llacuna, i hem visitat un lloc amb unes vistes a l'Eix. Bona tarda.
Bones, eh? Bona tarda i bones vistes. Bones vistes i bones escales, per cert. Exacte, de fet, per qui no va veure el resum de dissabte, que mal fet, si algú no veu el resum de dissabte o el de diumenge de la fresca, tu em vas fer, o em vas proposar un repte, em vas dir, Aleix, a veure si aquestes dues setmanes tots aquests reportatges que fas els fas de coses que no siguin així de menjar. No, més que res perquè t'aguantis bé. Jo, sí. Era un consell. Ens aguantem la mar de bé. Bueno, ho intentem com a mínim. Bueno. Qui, tu i jo o nosaltres per separat? Jo crec que ens aguantem l'un a l'altre i ens aguantem bé individualment. També, també. Vaja, doncs això. I jo he dit, calla, que arribo aquí i m'he trobat, com deies, en Josep, que no l'hem pogut tenir aquí, però escolta, perquè s'ha trobat una mica malament i per això... Una abraçada des d'aquí al Josep. Des d'aquí al Josep, exactament. Doncs això, i m'ha dit, vine, que jo t'acompanyo a pujar al campanar. I pujar al campanar és el repte que tu em vas fer l'altre dia, que és fer alguna cosa una mica més esportiva. Per tant, aquí, aquest primer repte. Primer dia de la setmana i jo vaig a complir paraula ja. Vaig a pujar les escales del campanar de la Llacuna. M'ha dit el senyor que se n'encarrega del rellotge, m'ha dit, compta les escales que hi ha. Per tant, això vol dir que igual n'hi ha unes quantes. De moment porto 30. Vinga, som-hi. Jo n'he comptat 74. Pot ser, vaig equivocat. Sí, 74? Sí, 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 sí. Confirmem 74 escales, escolta. Vull dir, hem hagut a la faire, també. Sí. N'hi ha més d'escales, doncs, capdel. Aquí. Ara aquí, la campana, que ens indica que són dos quarts. Exacte. Aquesta és la campana dels quarts i aquesta és la de les hores. Fort que no toca d'aquesta, doncs, eh? No, toca més fort els quarts que les hores. Bueno, hi ha gent que no toca ni quarts ni hores, diuen, però... També, sí, sí, sí. Que, per cert, això ara que està de moda de que la gent es queixa de que sonen molt les campanes i de més, les campanes de que parlàvem, que aquesta sona més fort, aquesta sona més fluix, podrien sonar encara més fort, però les tenim abaixades de volum per no molestar? Bueno, llavors jo ho tenso dalt, aquí ja ho veureu, doncs llavors li dono més potència o no. Vull dir que tenso més el cable o no? És a dir, que es pot controlar el tema. Més o menys. I estan controlades. Més o menys. Val. Veus aquesta miqueta d'arbre esquena aquí? Sí. És el cementiri, doncs, també. Però, clar, des d'aquí es controla tot, també el porto jo, també. També porto el cementiri? Sí. Què és el que no fas? Ara ho has dit. Sí. Vas dir, Clara, que fes coses que no fossin gaire atrevides, ni gosarades, ni perilloses. Bueno, no ho sé, ja ho diràs tu després. Ara ens aniria bé tenir un dron i aquestes coses, però nosaltres ho farem a l'antiga, com ho ha fet ell, eh? Endavant. Tu t'hi veus en cor, també, Laia? Vinga, doncs som-hi. Segur, Clara, que et sona aquesta imatge típic com allò... Per Cap d'Any és un clàssic. Veus allò, la Puerta del Sol per darrere, eh? Veus el rellotge. Nosaltres estem veient la part del darrere, el que és la maquinària. El que m'ha fet molta gràcia és que aquí tenim la còpia del que seria la part del davant del rellotge. Molta feina portar el rellotge o què? Bueno, hi has de ser, hi has de ser. Són delicats, aquests rellotges? No, no. A mi, quan m'ho van ensenyar, ho vaig aprendre de seguida i no. Ara també em van dir, guaita, aquí el rellotge, llavors allà hi ha... Hi ha les instruccions, aquí, o què? I guaita diu, aquí, bueno... Instruccions d'avui dia, perquè això és del... Mira, del 1 de desembre del 1963. Sí. Mira, jo em quedo aquí a veure si aprenc a fer servir un rellotge d'aquestos, Clara. Ja he fet l'esport que havia de fer per avui. Ara em sembla que m'aniré a relaxar-me una miqueta, que m'han dit que hi ha un spa. Jo sóc més d'espa. Què et sembla, Clara, el rellotge d'aquí del campanar de la Llacuna? Em sembla molt bé, però que tampoc hi ha escales, però tampoc no és com per fer l'esport del dia, eh? Això el Josep, que les deu pujar i baixar unes quantes vegades. Tu, amb una ja has fet. Ah, exacte. A veure, s'ha de dir que nosaltres fem un altre tipus d'esport. Aquestes dues setmanes que ens queden farem esport, ja veuràs. Jo ja ho tinc preparat. Ja ho farem, ja farem. Però això de l'esport també m'agrada, eh? Ja t'ho dic. Home, clar. Va, fins ara, Aleix. Fins ara. Va, ara vull presentar la família Martínez Boix, però si dic això és que no els coneixerà ningú. Perquè la cosa és heavy, heavy, Sergi. És molt heavy la història, ara l'explicarem. Sergi, Pere, molt bona tarda. Bona tarda. Com estem? Bé. A mi m'han dit Sergi Heavy,
Pere Heavy, qui bueno, més? Jo m'he quedat Heavy seca. Heavy, ja Heavy, directament. Al final m'he quedat com el Heavy seca. Quins Heavys tenim més aquí? La Rosa Heavy. La Rosa Heavy. El Heavy. El Heavy Chic. I les Heavy xiques xiques. Que m'han dit que és com que ells han creat com la petita Gàlia de la noia. És així? Sense l'Astèrix i l'Obèlix o bueno, també hi són? Jo considero que la Llacuna és a vegades una mica la petita Gàlia, en general. O sigui, però sí, nosaltres... Per què? Per què? Bueno, perquè estem bastant separats i ens ho fem tot entre nosaltres i sempre, doncs, ningú ens diu res. I per això, la petita Gàlia, cada un a la seva i va fent, no?, una mica. Sí, sí. Així és, va, escolta. Aquest és el primer. Aquest és el que va més a la seva, no? A la Gemma. Escolta'm, Pere. Hola. Que no ets d'aquí, de tota la vida. Que sóc de... Que ets de Barcelona. D'Austràlia. D'Austràlia? No, ja està. No, de Barcelona. De Barcelona. De Barcelona. I que, com vas fer cap aquí? Mira, jo feia de fuster a Barcelona i llavors em vaig introduir en el món del regal informal i objectes de regal petits de fusta. I em van sortir aquí a Orpí, vaig anar primer a Orpí, una masia, i feia unes caixetes que em donava un argentí, però quan em feia 5.000, 6.000, 8.000, i tenia molta feina. Estaven d'entrar aquells que tenen els ulls així, els xinos, que aquests em van donar pel sac. Bueno, són coses que funcionen així, el tema. Van trencar el mercat i se m'han anat tota la campanya de regal informal i tot el que tenia, i em van anar a Norwich. Bueno, com tothom, a buscar-se la vida. I llavors va vindre un fuster d'aquí, el Joan Gol, que va vindre a buscar un fuster per allà a la Pallarpí, i a mi va vindre com a anillo al dedo. Dic, mira, aquí estic jo. I em va agafar, em va portar cap aquí. Però és que hem de dir que no et diuen heavy perquè vinguessis aquí amb el cotxe amb música heavy, que crec que és el que estem escoltant ara. No. T'agrada la música, després explicarem també en quin sentit, però és per les pintes que portaves? Sí, portava el cabell llarg, el pantaló engrapat. I a tothom li deia heavy, ei, heavy, què passa, heavy? Portava arracada i tota la història. I he fet música heavy, també. Ah, també n'has fet. També havia fet música heavy. M'agrada, també, m'agrada. I se't va quedar heavy? Sí. Això que portava, vaig dirigir el cor de l'Iglésia, que era durant 16 anys. I heavy. I em deien director heavy. Sí, això. I això que és agnòstic, imagina't tu, si arribo a ser creient. Clar, o sigui, que si us criden pel nom, no us gireu. Si us han de dir heavy. Clar, perquè si et diuen Pere, no s'hi ha acostumat. N'hi ha més d'un, de Pere. Al final aquí tots ens posem mots, no? I de Sergi n'hi ha un munt més. I què va fer que no et moguessis ja d'aquí? Perquè hem dit que abans vas estar a algun altre municipi i finalment et vas quedar aquí. La gent aquí t'acolleix fabulosament. Els embotits són fabulosos. I jo sóc un embotit total. La meva dona tenia allà acma. Allà en Pantomàquet, amb l'embotit. La meva dona tenia acma i amb l'acma aquí els agmàtics s'han curat molt bé. I la prova que des d'aquí no he agregat mai cap dia a l'hospital. Cosa que a Barcelona havia agregat 5, 6, 7, 8, 8 vegades. Vosaltres ja vau néixer aquí? No, jo vaig venir amb 9 anys, 9, 9, 10. Bé, un 9 ja coneixíem la Llacuna amb 10 anys i mon germà tindria 4 i mig, 5. I ja us heu quedat, clar, tots aquí. No heu tingut mai aquesta tentació de... Jo soc una mica el traïcioner. Jo he vist fora, però tots s'han quedat. Jo sí que he marxat, però la il·lusió és tornar, evidentment, a viure aquí. Ho parlo amb la meva parella, que no hi és perquè està treballant, però l'objectiu seria acabar vivint aquí, perquè és on jo em sento representat, on m'agrada, on porto tatuat i tot. Ah, sí? A veure. Això és quilòmetre zero, aquest tatuatge. A veure, no me l'ensenyo. Deixa-te-la així, que els meus companys t'agafaran per aquí. És quilòmetre zero, el va dissenyar un noi d'aquí a la Llacuna i l'ha tatuat una noia d'aquí a la Llacuna. O sigui que és... Tu ets el cantant, també? Sí. Rosó? Sí, les dones jo no sé com no se'n cansen d'aquí, la Conxita ja l'ha sentit. Explica'm aquesta història de Rosó, que la canta sempre. Bueno, i al final, quan la vols deixar, te la demanen. Doncs jo la vull escoltar. Home, espera't, no, home, ara em faràs cantar, bé. Espera, que beu aigua. Això és que sí. Estic jubilat, fa 2 anys que no canto. Ah, però això no es perd, això és com anar amb bicicleta. No és gaire heavy, la de Rosó, per això? No. No és gaire heavy, la de Rosó. No, i ara quan anem... Ah, foli, ganya. I ara quan anem amb l'Havanera ja veuràs que heavy tampoc no és gaire, però vaja. Res, no cal un trosset o... Sí, un trosset, a veure. Rosó, Rosó, llum de la meva vida. Rosó, Rosó, no em desfacis ma il·lusió. Rosó, Rosó,
llum de la meva vida. Ja, prou, quin no? Xorro de veu, eh? Què diu, què diu, què diu la mare? Digue-ho, digue-ho, digue-ho. Posa-li el micro, Sergi. Que aquesta... Ai, perdona, que aquesta cançó, la iaia, que li dediques, sempre a la iaia, sempre. I a tu, que avui mama, no ha pogut ser aquí. I estarà molt contenta de sentir-lo. D'on ha sortit aquest noi amb aquesta veu? Bé, algú ho havíem de fer, no? Home, no es droga, no fumo, no veu, no veu. De l'Escola de Música d'Igualada. Sí. A més, és artista, també, el Sergi. Sí, no, no, i artista... Jo estic retirat de tot, però sí... Que dèiem que el Pere és fuster, però el Pere va composar, oi que sí, la primera habanera, no?, d'aquí de... De muntanya. De muntanya. Em vaig composar... La habanera de muntanya. De muntanya, sí. Em vaig composar només, sí, de la Llacuna. Em vaig composar més la d'Urpí, la de Carme, la de Montbui, la de Miralles... Però la que va tenir èxit va ser la de la Llacuna. De fet, va sortir als mitjans de comunicació, aquesta habanera. Perquè, a veure, explica'm, Pere. Bueno, pues... La vaig fer el 93, la recordo perquè ara vaig recuperar un vídeo de l'estudi de gravació on la van gravar, i posa el 93. La vaig fer anant cap a Sitges, a muntar una cuina, a muntar no sé què amb el meu jefe. Anava, ja ho diuen, que les grans idees sempre surten als llocs menys pensats. Anava escrivint. Llavors, mira, amb els acords, i amb un caixet que portava aquells caixets, el Walkman que havien abans, el Walkman, aquells caixets, el caixet dintre. A lo mejor anava cantant, i com vaig arribar a casa, la vaig fer. I, bueno, i la gent que també t'ajudava a dir coses emblemàtiques del poble, perquè feia 4 dies que hi érem. Doncs fem una cosa, ara anirem amb coses emblemàtiques, què et deia la gent, i després, amb els anys, com has vist tu, si tenien raó o no. Què vols anar a cantar amb el Joan i amb l'Albert, que t'he vist així? Si conegués la cançó... No el voleu així en forma trio? Canta massa bé. Ah. No. Home, tu cantes molt bé, eh? Va, amb quin tema seguim ara, Joan, Albert? Giravolta. De l'Albert. Sí. Anem ara fent el canvi. Ara li toca a l'Albert. Tota endavant. La gent de la Llacuna, aquesta gent que ha estat 360 graus al voltant de nosaltres. Te'n vas anar, vas tancar la porta i jo no vaig sortir-te a buscar. Per sobreviure et vaig donar per morta, el cor trencat, el cap ben alt. Vaig sortir al món, vaig conèixer altres dones, les vaig cantar. Tot era fum, sempre de nit, sempre Barcelona. Sense saber-ho et cantava tu. I gira el món i tot dona la volta. I gira volta i torna a girar. I gira tot i de cop tot retorna. D'una altra forma, però torna igual. I gira el gir, valgui la redundància. I entre nosaltres res van canviar. Ni el pas del temps, ni el pes de la distància, ni tots els llavis que ens van besar. Gira el món i tot dona la volta, i gira volta i torna a girar. I gira tot i de cop tot retorna, d'una altra forma, però torna igual. Gira i torna a girar. 360 graus en un cercle que gira, punt de partida, punt i final, punt i seguit, perquè el temps no s'atura, punt mort per si cal sentir-se vius, per les ferides punts de sutura, per tu i per mi, punts suspensius. Gira el món i tot dona la volta, i gira volta i torna a girar. I gira tot i de cop tot retorna, d'una altra forma, però torna igual. Vas tornar, et vaig obrir la porta, 23 anys i un dia després. El món segueix, gira que volta, però de nosaltres no queda res. Gira i torna a girar.
360 graus en un cercle que gira. Punt de partida, punt i final. Gràcies. Albert Fibla, Joan Tena, moltíssimes gràcies. S'ha tret el barret i tot, eh? És de treure's el barret al programa que fem avui, en aquest lloc impressionant, amb aquesta gentada que ens acompanya. Sergi, no miris el cel, que no hi ha ni un núvol. Miro les banderoles. Ah, que es mouen, eh? És que em sembla preciós. Fa molt de festa major, eh? Però les mantenen tot l'estiu. Ah, sí? És lo curiós, no? Com manteniu tot l'estiu? Oh, esclar, sí, la festa, ha d'haver festa. No són de festes i festejos, i doncs s'han de celebrar amb colors, també. Anem ara amb els companys de TV, concretament amb la nostra companya Clara, perquè ens explicarà la història d'algú que durant molts anys ha estat al capdavant dels comerciants i paradistes d'un dels mercats més importants de Catalunya, com és la Boqueria, a Barcelona, doncs que es jubila. Doncs a veure com ho viurà a partir d'ara. Què serà no estar allà tots els dies? Bona tarda. Com ha evolucionat Barcelona? És el reflex que tenim de lo que està passant a Barcelona, per bé i per malament. Jo crec que aquí ens estem adaptant molt bé i, bueno, continuem sent un dels mercats especials de Barcelona, i és el que intentem fer i que no que continuï sempre així. Són molts anys que estic de primer de vicepresident i després de president, que són a l'escaig de 24 o 25 anys, i bueno, hi ha hagut moltes vicissituds aquí i temps de més bons i més dolents, com passa a tot arreu. El mercat de la Boqueria, el client més important és els restaurants i bars. O sigui, aquí tenim una gamma de producte que tots els restaurants de Barcelona, doncs, venen a buscar. Llavors, la clientela habitual no és del barri, perquè no tenim barri, però venen a buscar aquestes especialitats que no troben en altres llocs. I és la nostra essència, diguéssim, per dir-ho d'alguna forma. El que trobis a la Boqueria no ho trobaràs. Quan tu penses un producte i no el trobes al teu barri, que jo, aviam, o al teu mercat, perquè jo sóc home de mercats, eh? No de la Boqueria sols. Amb la pandèmia això s'ha trencat molt, perquè, esclar, què deien a Sanitat? Que no es desplacessin del seu barri. Llavors s'ha trencat, es torna a recuperar, però aviam també venen les vacances. Les vacances, no sé per què, s'ha anat tothom, i la nostra clientela, pues, tampoc ve aquests dies, però bueno, ho estem recuperant. Segurament assessorar, si volen, a la nova junta, perquè, esclar, volen aprofitar la meva experiència, que clavin i pico d'anys i tot d'això. Jo seré, si és que volen, pues els hi donaré consells. O sigui, seré un conseller, per dir-ho d'alguna forma, si és que volen. I a més, jo ja tinc una edat i hi ha d'haver-hi sang nova i joventut per afrontar el que ve. Doncs tota la vida dedicada al mercat, nova etapa, i una etapa que vull comentar amb els Heavies. Vau tenir un duet musical, no, vosaltres dos? Sí. Que es deia alguna cosa relacionada amb els Heavies, però vau canviar el nom. Què va passar aquí? Ens dèiem... Primer deia Pere Heavy, que anava jo sol. Pere Heavy a seques. Llavors, clar, els avis s'acollonien una mica, perquè com anava a tocar per casar els avis, deia, hòstia, aquest Pere Heavy deu tocar Heavy. Sortirà aquí tot rockero, eh? I quan tocava boleros i així, sí, anava calmant. Llavors vam entrar ell. Però primer ens vam dir Pere Heavy Group. Sí, Pere Heavy Group. Té raó. I ho vam canviar, i llavors ens vam posar Dia i Nit. Dia i Nit. Dia i Nit, perquè més o menys és com sou vosaltres dos, no? Exacte. Sí. No teniu res a veure. I a mi m'agrada més la nit, i bueno, i tot i que ens estimem molt, és tot bastant sempre amunt i avall, no?
Sou caràcters una mica diferents. Anita, pel cargol, per mi no. I tenim el tercer en discòrdia aquí, que a més no formava part del duet, però sí que va dedicar el tema... Ah, també estava el duet? Sí, sí, no. també. Ah. Va haver una temporada que també vaig estar. Però llavors no era un duet. Però com que vaig veure que era el dia i la nit vaig marxar. Duet, vam passar... Ah, després vas... Vam fer un trio, després trio. Vam fer un grup musical on hi havia el meu germà al saxo i també estava l'Anna, la meva cunyada, ballant. O sigui, era sí, tot familiar. On ens vam conèixer. Ah, mira! I es deia la Llacuna Orquestra, llavors, no? Sí. La Llacuna Orquestra, sí. De veritat. Però jo anava per la ferreteria, ara. Sí, jo... Que com es diu la ferreteria? Ferreteria Cal Heavy Chic. Com s'havia de dir, no? La cueta heavy de tot arreu, amb aquesta chic, família. Eh? És heavy, sí. Sí, sí, jo recordo haver anat plovent i passar uns nens pel costat i... Heavy. I les nenes són heavies, també, o no? També. Home, sí. Sou heavies, no vosaltres? Sou heavies, vosaltres? Una poquet. Una miqueta. Laia, a veure qui és la Laia, la del mig. Aviam, presenteu-me-les. Com et dius? Mariona. Laia? Aina. I l'Aina. I quina és heavy? Les dues són heavies i la Berta, que està a la panxa. Ai, espera, que en tenim una altra que està venint. Ui, creus que et sortirà heavy, també? Sí. Total. La coneixeran per això. I tant. Ah, saps allò que fan a les embarassades, que posen sempre música? Els hi poses música heavy perquè llavors... No, he intentat posar-li música clàssica. Sigui una mica més tranquil·la, no? Més tranquil·la. Escolta'm, Sergi, fem una cosa. Ves cap allà, que hi ha un assaig que estic veient aquí a la cua de l'ull, i jo em quedo aquí amb els heavies un moment més. Vau arribar a fer samarretes i tot? De merchandising, sí. Quan va fer la vanera, vam fer els casets, llavors vam fer unes samarretes que eren del Pere Heavy Group i una altra que era de Dia i Nit i de la Llacuna Orquestra. La samarreta de la vanera era Després del Sol, que era l'arcada d'aquesta de la Llacuna, d'una postal que venien abans, i pujava Després del Sol. I la Pere Heavy era jo, la meva silueta, però me van dibuixar dins el paquet de Ducado, que jo fumava Ducado, ara no fumo. De moment, porto dos mesos. I llavors em deia Pere Heavy, i llavors vam fer Dia i Nit, no sé si m'han ficat de Dia i Nit. De Dia i Nit vam fer les nostres de màrqueting. Pel grup. No pareu, quina família, m'ha agradat molt conèixer-vos, ja us ho dic, me'n recordaré molt de temps de vosaltres. Moltes gràcies per estar avui aquí al programa. I anem amb el Sergi, que dèiem, jo vull que agafis el bastonet, Sergi. Sí, em deixes el bastonet, ho podrem? Com ho he de fer, això? Com es gira? Punyo i què? I l'olla. Hem de fer com bullir l'olla una mica. Què esteu fent? Qui sou vosaltres? Pues les majorets. Les majorets de la Llacuna. I què fa una majoret? Pues no sé. No ho saps? Què fa una majoret? Balla, no?, mentre es desfila. No? Sí. Però escolta, això, clar, no és una tradició pas catalana, i aquí a la Llacuna, des dels anys 80, que ho teniu. Ara entenem, Eva, per què vas vestida així. Ara ho entens, Clara? Sí, jo començo a contextualitzar, diríem. Escolta'm, Sergi, que dèiem que això, que de les majorets... Hi ha molts pobles que n'hi ha a Catalunya, però que ara han tingut una època complicada, perquè el no ve festes, i hem dit, doncs, com que fa dies que no podem fer res, doncs aprofitem i que surtin avui aquí a la fresca, no? Sí, els hi farem... Ui, veus, ja m'ha caigut... No el trenquis, eh? Els hi farem un homenatge a les majorets de la Llacuna, que van néixer l'any 78, però malauradament, per culpa de la pandèmia, des del 2019, no podeu sortir a plaça. Però, escolta, avui heu pogut tornar a sortir, les has reunit a totes, Eva. I tant, i us agraïm molt, perquè teníem moltes ganes de sortir. Doncs parlarem, Clara, en res, amb elles, que són l'última generació, però també amb les de les primeres majorets de la Llacuna. No li deixeu el bastó molta estona. No. Es diu bastó, per cert. El torno. Jo li he dit bastó, però es diu com bastó, es diu? No? El què? Això és bastó? Bastó, sí. Ah, mira, bastó. Ho he encertat, bastó, ho he encertat. Sí. Va, fem una pausa, dos minutets, i seguim aquí per acabar a la fresca. Fins ara. Thank you.
Hi, so as you know, in the Weekly Mag, we have many people who are writers and people who join us who are writers. But if you're a writer at home, maybe you're missing some vocabulary of things that could be useful when it comes to writing something. And of course, when we talk about writing, we talk about stationery. Stationery is, of course, an uncountable noun which refers to everything you will need to write, from the paper, pens, pencils, etc. And of course, some other things that you may need would be, for example, a stapler. A stapler, of course, is this thing that's shaped like a mouth that literally perforates the paper, puts some holes in it, and put these little wire things that are called staples to hold the paper together. And of course, if you don't have a stapler, you might have to use a hole punch. A hole punch literally punches two holes into the piece of paper, and of course, then after that, what do you need to do? You need to bind it together. In order to do that, you need a ring binder. And a ring binder, of course, as it suggests, use these little metal rings inside to hold all of the pieces together so that you can read the book in peace. Now, one of the second best inventions of the 20th century is, of course, sellotape. And sellotape is this sticky adhesive tape that you can use to stick things anywhere. And of course, what would be the first or the best invention of the 20th century? It is, of course, sticky notes, otherwise known as a commercial name, Post-its. With sticky notes, of course, you can just write little things on it like reminders and stick them everywhere so that you don't forget. So, have a look at this sticky note right here, and don't forget. Take care. Doncs que podríem dir que el proper convidat que tenim està de festa major, però li he preguntat ara i no sé si les viu gaire, les festes majors, d'Igualada, perquè ell és d'allà, és model i ha desfilat. I ha estat model de moltíssimes marques. Ara en parlarem amb ell. Primer el saludem, el Pau Ramis. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Com estàs? Molt bé, molt bé. Aquí, encantat d'estar aquí. T'he dit, escolta, que estàs de festa major, i m'has dit, bueno, sí, però no sé, que estàs poc per Igualada. Sí, realment no sol parar molt per aquí. Vaig d'una forma una mica intermitent als cicles de feina, però no, la veritat és que no estic molt per aquí. Aquest estiu he estat bastant... Per feina, bastant fora? Bastant atrafegat, sí. Sí? Sí, sí, sí. Doncs això està molt bé, perquè també haureu patit la pandèmia d'alguna forma, campanyes publicitàries, desfilades que moltes han acabat fent virtuals o amb fórmules estranyes. I tant, sens dubtes. I la pandèmia ha afectat a tothom, igual que ha afectat a tots els sectors. I sí, s'ha notat un canvi fort tant a nivell de producció, a nivell de volum de feina, com a nivell de la modalitat en la que s'ha dut a terme aquesta feina. I bueno, ha sigut diferent, ha sigut un temps difícil, diguem-ne, encara ho és, però bueno, també és una forma de descobrir nous camins de feina i noves formes de dur a terme una mica el mateix tipus de producció. Clar, dius, aquest estiu he treballat molt. No ens imaginem que tots els models estan a Eivissa i a Formentera passant l'estiu, ja que treballen i moltíssim, com és el cas del Pau. Què és l'últim treball que has fet? Ara fa relativament poc. Bueno, aquest juliol vaig estar molt ocupat, vaig fer un trajecte de Milà a Hamburg, d'Hamburg a Múnich, Múnich a Ibiza, i Ibiza cap a Turquia. És a dir, va ser unes setmanes una mica dures, i l'últim va ser ara fa poc a Milà per uns grans magatzems de luxe que es diuen Luis Sabia Roma, una nova campanya promocional d'estiu primavera de 2021. Clar, és això, no és tot tan idíl·lic com sembla, com que potser molta gent pensa que nosaltres arribem aquí, em maquillen i em assec aquí i marxo, no? No, la vida és molt més complicada. Com és el teu dia a dia? Bueno, doncs, a veure, realment el dia a dia es divideix una mica en dues fases, que és en els dia a dies en els que tens molta feina, en els que te'ls passes viatjant, on realment no tens una rutina com a tal, perquè és una cosa molt difícil, al passar-te viatjant, agafant vols, llevant-te hores totalment desproporcionades a vegades, i bueno, s'arregla una mica i s'apanya com pot, però després hi ha l'altra part, que és la part on els dies que tens més lliures, on tens més...
més llibertat i a cap i a la fi no es distingeix molt d'un dia a dia d'una persona més corrent com sí, és. Sí, passa que parlaves d'això de la rutina, no? Per exemple, se suposa, no? Hi ha gent que, no, que té sort i no pot menjar el que vulgui, però se suposa que t'has de cuidar. Sí. Si vols anar a una rutina d'anar al gimnàs cada dia, doncs això és una mica complicat, no? O, jo què sé, amb altres coses, sí. No? Que una persona normal no, podria organitzar totalment, millor. Totalment. I aquí és un dels grans dilemes on ens hi trobem tots una mica, els models que treballen en moda, que és això, no? El fet de... És certament complicat trobar una bona cohesió entre el poder mantenir tot el dia aquests viatges i no tenir un gimnàs on el canar, no tenir un lloc on fer la teva rutina esportiva, un lloc on poder alimentar-te de la forma més idònia possible, però tot és part de la feina i es tracta doncs, d'adaptar-se amb els recursos amb els que et trobes en el moment. Explica, com vas entrar en el món de la moda? Perquè va ser per casualitat. Sí. I quants anys fa d'això? Això va ser farà aproximadament 2 anys i mig. No al voltant tant. De... Sí, va ser al voltant de gener-febrer de 2019 va ser. I va ser pura casualitat, on va haver una setmana on es va donar casualitat que 2, 3, 4 persones, no me'n recordo, va ser, que em van comentar si era model, i jo en aquell moment ni m'ho plantejava, o sigui, em semblava de broma, no?, una mica, fins que un dia un company de classe em va comentar que ell coneixia un fotògraf, que feia fotografia així relativament professional, i doncs vaig dir, hòstia, doncs vaig a posar-me en contacte amb ell per a veure què passa. Vam posar en contacte, vam fer les fotografies, i les vam penjar a Instagram, I arrel de penjar-les a Instagram, el que és la meva agència mare actualment, Site Management, les van trobar, les van veure i es van posar en contacte amb mi. Es van posar en contacte amb mi i em van comentar això, que tenia el perfil per ser model i que si m'interessava aquesta proposta i, evidentment, doncs em va interessar. I ha anat bé, no? Sí. Quina seria la campanya aquesta que dius, vaig fer, això és el millor que he fet en tot el context, no només per la marca o el dissenyador, sinó per com va anar? Una de les campanyes principals és la que vaig fer juntament amb Antonio Banderas i amb dos models més, on va ser la campanya principal d'hivern... D'otoño invierno, disculpa. Sí, del Corte Inglés. Exacte, de Corte Inglés. Mira, ara veiem imatges teves també. I aquesta va ser la campanya amb més repercussió mediàtica, diguem-ne, ja que el Corte Inglés sempre fa un desplegament de medis extremadament potent i va donar molta visibilitat. Tot i així, recordo una altra campanya molt, molt de carinyo, que és la campanya de trajes fets a mesura de Giorgio Armani. Giorgio Armani, sabeu qui és Giorgio Armani? Doncs mira, aquest noi li ha posat cara a la marca, una mica. A la marca. Em vaig veure el tema de ulleres de sol, potser? Sí, és a dir, això va ser d'una altra... He fet diferents produccions per Giorgio Armani, que entre una d'elles hi havia la d'ulleres, però la que estic més orgullós, diguem-ne, entre cometes, d'haver fet és la de trajes fets a mesura, perquè és, diguem-ne, una mica la sella més identitària de la marca. Després te'n donen d'aquests trajes o...? Giorgio Armani són trajes una mica... Aquest se'n va amb el traje per al casament de l'amic. Sí que és veritat, sí que és veritat que a vegades quan tens events i tens... has d'atendre events particularment importants, sí que els encarregats de la comunicació d'aquesta marca et vesteixen per aquest event, com m'ha passat a mi diverses vegades. Alguna cosa bona de tenir. Sergi, que tenim, escolta'm, que no tothom pot conèixer un dia a un model internacional, avui el tenim aquí al Pau, i què volen saber? A veure què preguntem, Sí, una mica discrets, tampoc no cal preguntar-ho tot. Li farem preguntes perquè, sobretot, ara, on triomfen, no?, els models, entre d'altres, és a les xarxes socials, a Instagram. Qui no té Instagram, David, bona tarda. Hola, bones. No sé si tens alguna pregunta per convertir-te tu també en model o en influencer. Sí. Què li podríem demanar al Pau? Sí, bones, Pau, mira. A mi m'agradaria saber com aconsegueixes que una foto tingui tantes visites o sigui tan viral. A cap i a la fi, això depèn una mica de l'atracció que generi el teu contingut, és a dir, del tipus de fotografia que sigui, de la tendència que hi hagi en aquest moment en la xarxa social, sí. I per altra banda, també depèn una mica... En certs punts és una mica aleatori, realment. Hi ha fotografies que et podria semblar que no tenen cap mena d'atractiu i realment s'han convertit en virals, com se'n sol dir, i altres vegades seran fotografies espectaculars que no tindran la repercussió que t'esperaves, però
sempre es tracta de crear un contingut d'interès i intentar seguir una mica la tendència que s'està movent en aquell moment. Jo el que sí que he vist que el Pau a totes les fotos o a moltes surt molt serio, eh? Els fan fer una cara d'aquestes que fa... Escolta'm, amb aquest somriure que té, Sergi... Sí, sí. Hem, no? Ara, sense mascaretes, hem de somriure més, quan ens la podem treure, no, Pau? Home. O no sé si us ho demanen, això de posar la cara més sèria. Doncs, bueno, és una mica... Depèn una mica del tipus de feina que estiguis fent en aquell moment. Sempre és veritat que hi ha una certa tendència en la serietat i en la... Una tendència amb una línia una mica més simple de la simplicitat, de les coses més bàsiques, on els somriures i aquestes coses una mica més, entre cometes, sobreactuades, a vegades no són de tant interès. Tot i així, sempre, com dic, sempre depèn una mica del tipus de feina que estiguis fent. I del moment. Tenim més preguntes. Què tal? Molt bona tarda. Eva Ivane, que no m'equivoqui. Qui és la Eva? Jo és la Eva. Eva, què li podem demanar al Pau? A mi m'agradaria saber, perquè aquest món de l'Instagram és un tan complicat, quantes fotos et fas abans de penjar la foto? És la pregunta del millón, això, diguem-ne. I la veritat és que moltes. O sigui, vull dir, la típica foto que penja dels stories o a la publicació que surts, dius, mira, aquest noi ha agafat a fer del selfie i el primer ha sortit preciós. Mentida, que no ens enganyin, eh? Vull dir, jo cada vegada que penjo una foto stories me n'he fet 15 o 20 tranquil·lament fins que he seleccionat la que... O sigui, que es tracta de tenir paciència, eh? Que no és allò que... El problema és quan li demanes a un noi, em pots fer una foto i et fa pam, dius, escolta'm, corre't una mica més, no? Allò cara, que hem d'anar, no? Hem d'anar perfeccionant. I l'altra molt important és, a mesura d'anar-te fent fotos, descobrir els teus bons angles i descobrir els moments en els que tu... Quin és el teu, Pau? Ahir, que ara és un secret, això. No. L'angle, és curiós perquè el meu angle, en aquest cas, és l'angle esquerre, sí. I coincideix amb que és el de la gran majoria de gent, que és una cosa molt curiosa, això. Jo també diria que tinc millor perfil, de... no sé, ja m'ho miraré, ara després em miraré a veure quin és el bon perfil. Sol passar molt, és molt curiós. Pau, moltes gràcies per estar avui aquí amb nosaltres. Escolta'm, que com no l'hem vist de peu, el deixo marxar i així que et faci com una desfilada, se'n vagi cap allà i el veureu de cuerpo entero. Vinga, Pau, doncs, moltes gràcies. Moltes gràcies, vagi bé. I ara anem a Mollet del Vallès, perquè és festa major. Tenim allà el nostre company del Vallès Visió, el Cristian Roldán, que ens dirà quines activitats s'hi estan fent i concretament que ara crec que està a un taller. Bona tarda, Clara. Doncs sí, de fet, estava prenent notes d'aquests consells que donava l'entrevistat, perquè jo t'he de dir que les fotos que penjo a Instagram no tinc likes ni de la meva mare, però bueno, ja això és un altre tema. Doncs com bé dèieu, estem a la Festa Major de Mollet, que de moment no ho pot semblar, però perquè amb les restriccions les activitats estan intentant espaiar molt i que siguin en espais una mica diàfans i amb reserves d'horari i tal, i ara mateix estem al Museu Abelló, on s'està fent una gincana familiar que les famílies han anat molt per feina, perquè som polit ràpid, això ho hem vist fàcil, hi ha molta cultura per aquí a Mollet. El que sí que hem pogut enxampar, potser perquè no han anat tan ràpid, són els caps de les colles de la Festa Major d'aquí de Mollet. Tenim l'Albert Carreras, de Torrats. Bona tarda. Bona tarda. I també tenim el José López, de Morats. Bona tarda. Expliqueu-nos una mica, en aquest sentit, com està anant aquesta Festa Major de Mollet. Una mica diferent, no?, perquè tot el tema pandèmia no ho podem obviar, però almenys tenim festa, no?, aquest any. Tenim festa. Ja tenim l'experiència de l'any passat, que ja va ser el primer any que ho vam fer així d'una manera una mica típica. Sí que és cert que hem millorat una mica de les condicions, perquè passem un aforament de 300 persones a més de 50, però la resposta de la gent està sent molt bona. La majoria d'actes que fem s'estan omplint, la gent està d'acord amb tota la seguretat, les distàncies i la manera en què ho estem fent, i el que dic, la gent està responent molt bé. És difícil fer aquesta Festa Major, Jorge, també com a comitè organitzador, al final, portar grups, promoure una mica la cultura ara mateix. Sí, és difícil, tenim molta feina, molta responsabilitat a sobre, però la gent està responent i això és el que ens motiva, el que estem molt contents de que això, de que tot l'esforç que portem fent molts mesos i que aquí darrere que no es veu, on les dues colles, doncs s'està notant molt i ho estem tirant endavant i estem il·lusionats i contents perquè això, perquè els actes s'estan omplint. S'estan omplint. Això també parlàvem abans d'aquest Museu Abelló, que ens hem quedat sols. Vosaltres heu vingut molt aquí al museu. Hi ha algun quadre que us agrada més que un altre? Doncs aquest de Cadaqués a mi m'encanta. O sigui, no sóc un gran expert en quadres, ni molt menys, però aquest fer-la és tot preciós. Potser perquè m'encanta Cadaqués. Potser perquè a Mollet ens falta això, precisament, no? La platja. I més jo, que vinc de costa,
no sóc originari de Mollet, llavors la platja la trobo molt a faltar i aquest quadre sempre m'ha encantat. I tu, José, a veure, si n'haguessis de triar un, amb quin et quedaria, així ràpid? Ara aquí no el trobo, però és un d'amapoles de Balló, perquè el vaig veure pintar de petit quan estava davant de l'escola Sant Vicenç, jo allà de nen, i ell pintant allà el camp d'amapoles on ara està actualment la comissaria, el Mercadona i tot això, i aleshores aquell quadre és molt emocionant i l'hem tingut sempre a l'agenda de l'escola. Perfecte, doncs què us sembla si, aprofitant que encara tenim un moment, que tenim el museu per nosaltres, ensenyem a la gent, perquè just a fora s'està fent s'està preparant un concert, llavors a veure si podem sentir una mica com estan fent les proves de so. Passeu, passeu, que veureu el pisset. I aquí és on està tocant aquesta banda, que us he de dir que de moment no sé ben bé qui són, perquè estan fent les proves de so, que el concert el tenen a la tarda, i ara mirarem a veure si els podem entrevistar in situ i que ens expliquin què tal. Com van les proves? Van bé, van bé. De moment bé? Sí, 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 sí. Aprofiteu el moment de glòria, quina banda sou? Som The Sick Boys. I us heu de vendre, per què la gent hauria de venir a Mollet a veure-ho? Doncs perquè és un concert molt intens i molt explosiu, amb una banda de Barcelona que toca rock and roll i ritme blues. Mare meva, doncs ja ho heu vist, s'ha menut molt bé, això ho tindrem aquí a Mollet, crec que comencen cap a les 10, així que potser encara teniu temps, Igualada queda lluny, però alguna cosa podeu fer un cotxe. Fins ara. Gràcies, Cristian, una abraçada. Va, anem amb les majorets, que ja les tenim a punt, Sergi. Sí. Escolta'm, has practicat o no? Que actuïn elles millor, que ho facin els professionals. No tenen sortit, jo ho veig. No, m'hauré d'apuntar si l'associació torna en dansa, perquè dèiem des del 2019 no podeu sortir a plaça per la pandèmia. La idea és recuperar-ho? Exacte, la idea és recuperar-ho i aviam si el dia d'avui, gràcies a això, recuperem i animem a més gent a participar al grup. Ja planté, aquí la Llacuna? Ja planté. Doncs va, aviam si podem recuperar aquesta associació, que és dels anys 70. Gràcies, Eva, ara les veurem actuar. Però tenim la segona generació de majorets de la Llacuna. La Mari, la Mireia i l'Esther. Com recordeu aquells anys? Perquè us hi veu sumar quan éreu adolescents. Sí, sí, érem molt petites. No, no, la veritat és que amb 7 o 8 anys vam apuntar-nos i la veritat és que ho recordem amb molta il·lusió, tot. Aleshores només se sortia per això un dia a l'any. Un dia a l'any, per Nadal, doncs, per Reis. El dia de Reis, però... I després ja vam començar, doncs, a sortir en pobles, en festes majors, A moure-us per Catalunya. Sí. Cap on veu anar? Mira, la cosa més anècdota que tenim és que vam anar a un concurs de Blanes. Casualitat de la vida, no havíem actuat mai. Vam arribar allà, vam ser les primeres, ens van col·locar allà i vam entrar tan malament, amb tan mala sort, que vam entrar, a més d'actuar de cara, vam quedar de travesser. Però bueno, ens van donar el premi a l'originalitat perquè vam actuar travessers en vez de rectes, com tots els altres. Vull dir que la cosa ens va sortir bé. Teniu coses úniques aquí a la Llacuna. De fet, aquesta associació a la zona ho era. Dèiem, no és una tradició catalana, és una tradició americana. Com és que va arribar aquí? Sabeu com és que es va formar? Van venir unes majorets a actuar a la Llacuna, no recordem l'any, i llavors a partir d'aquí la gent, les més grans, van començar a actuar. Quanta gent hi havia en una colla? Bueno, ostres, com a molt bé, hem sigut 20 i pico. 20, 30... Tret de quan vam fer els 30 anys, que sí. vam aconseguir, sí. Veia, érem 80 i pico, i vam actuar des de la primera generació fins a l'actual en aquests moments. Va ser molt emotiu. Fa uns anys ja. Què té de diferent? Què fa una majoret? Pues fer res, passar-t'ho bé. Nosaltres ho fèiem perquè aquí en un poble no teníem ni consoles, ni mòbils, ni res, i la nostra distracció que teníem pues era aquesta, assajar, i ens ho passàvem molt a mar de bé. Ens ho passàvem superbé. Per això us veu sumar a l'associació? Sí. Sí, sí, sí. Sí, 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 sí. Per aquest motiu, era un punt també de trobada. Era un punt de trobada cada dissabte, cada dissabte per assajar. Que seguim mantingut tants anys, ara dèiem des del 2019, però fa dos dies, vol dir que el poble s'hi ha involucrat des del principi. Estem parlant de molts anys ininterrompudament, des dels anys 70. Sí, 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 realment, però que els pares també ens ajudaven, ens portaven cap als pobles veïns, i, bueno, mira, doncs suposo que veien que ens ho passàvem bé i era una cosa sana, per dir-ho d'una manera, i mira, vam anar fent durant tots aquests anys. A banda de Blanes,
quin és el punt de Catalunya on veu anar a fer gira que més us sorprengués? O era més per aquí als voltants? Era més per aquí als voltants, sempre. Sí, eren poblets petitons. Eren les festes majors dels pobles. Torrelles de Foix, Sant Quintí, Sant Sadurní... Era per aquí als voltants. Tots aquí als voltants, sí. Cap al Penedès. I quan actuàveu aquí us traien la catifa vermella als veïns? Bueno. Home, en aquell temps era molt, molt maco, molt emotiu. Sí. Vull dir, era una colla molt maca. Uh-huh. Llavors, éreu 900 a la Llacuna? Els anys 80? No. Devia 500, 600. Com a molt. Sí. I tot i així, les noies joves que han anat arribant aquí al poble, no?, o que han anat naixent, s'han sumat a aquesta associació, a les majorets de la Llacuna, que tornem a veure a plaça. Endavant. Un fort aplaudiment per les majorets. Moltíssimes gràcies, noies. Sergi, ja estem animats aquí a la Llacuna avui, eh? Ho esteu. Escolta'm, que hem volgut conèixer una miqueta més el Joan Tena, tot i que hi ha alguns que els coneixem de fa dies, i l'Albert Fibla, sobretot d'on neix, no?, aquesta passió per la música. I ho hem fet al poble on estiueix l'Albert. Castellfollit de Riubregós. Oi, que bé, me'n recordaré tota la vida. Castellfollit de Riu... De Riubregós. Riubregós. Doncs allà hem anat per parlar amb ells. Si pudiera olvidar aquel llanto que oí, si pudiera lograr todo lo que yo vi, no dudaría. Ens vam conèixer fa... Bueno, el segle passat, encara era el segle passat. Ara deu fer 25 anys, 25 o 26 anys, als bars de Barcelona, on actuàvem diàriament i on ens guanyàvem la vida. Quan acabàvem de tocar, doncs acabàvem tocant allà els cantants sempre a porta tancada i, bueno clar, compartíem cançons i al final un està tocant, l'altre s'afegeix i ja hi trobés. Teníem massa en comú com perquè no, per no acabar sent amics, no? Sí. Després, al final, tens més, com a tots els ordres de la vida, tens més afinitat amb unes persones que amb d'altres. I, bueno, nosaltres, doncs, ja hi va haver química des del minut 1. Y desde hoy algo ha empezado. He roto todos mis poemas, los de tristezas y de penas. Bueno, com totes les amistats, és allò, no?, que pugen i baixen i que ara et veus menys, ara et veus més. I ara ens ha pagat que per una gravació de les veus de les cançons que he gravat darrerament, ho vaig fer a casa d'ell i ens hem posat a actuar un altre cop plegats. Farem les versions que fèiem fa 25 anys. Fa 25 anys. Un repertori del segle passat, no?, però bueno. No puedo vivir sin ti.
Avui és una actuació especial, és a Castellfollit de Riubregós, que és el poble d'on jo soc, i bueno, evidentment per mi és important i és bonic portar el Joan i poder compartir amb la gent d'aquí, no? Que hi hagi la mateixa química que existeix entre nosaltres, poder-la transmetre al públic, tot i que per culpa de les restriccions de la Covid els tindrem allà amb la mascareta i assentats a les taules, però bueno, esperem això, a portar bon rotllo, a portar el nostre carinyo. Sí, que la gent recordi... Tota l'estona parlant. Que la gent recordi les cançons que farem i les fem d'una manera molt diferent també a les originals. Estic molt content d'estar al poble d'aquest senyor, que no és la primera vegada que estem aquí i que estic encantat. Ara m'ha de convidar ell a Piera. Sí. Ara m'ha de convidar ell a Piera. Doncs queda dit, ara queda anar a Piera. Tot arribarà, tot arribarà. Ara anem amb vosaltres dos, Joan i Albert, per acabar el programa d'avui. Però, Sergi, que aquest matí li he preguntat, Sergi, on podríem anar? Hi ha un spa? Si tu a l'Aleix li dius, hi ha un spa? Clar, és que havia de recuperar-se de l'esforç de pujar escales. I ha dit, ho agafo tot i me'n vaig a l'espa. 70 escalons, tampoc no era important. Que no era gaire, eh? Aleix. A veure, 70 graons, més després aquell tram que havia d'anar com si fes escalada... Bé, és igual, escolta, la qüestió és que sempre va bé cuidar-se i estimar-se una miqueta. I aquí m'han dit, aquí, just aquí davant mateix, hi ha l'Arts Llacuna, i ves, prova a veure què tal, i com que ens han rebut tan bé, doncs, de fet, jo, mira, si et sembla, et deixo amb el vídeo i jo me n'intorno. Adiós. La barra. Clara, jo ja us ho he dit abans, que, clar, jo he fet ja la part de l'esport, que vam prometre. Ara vaig a fer la part del relax, perquè ens queden dues setmanes per davant i, escolta, què millor que anar-ho ja païnt poc a poc, relaxadets i tal. He vingut aquí, res, aquí just davant del set, que amagadet aquí darrere meu hi ha l'Arcs Llacuna. I diràs, què és això? Doncs mira, és un allotjament rural, que m'encanten, vull dir, em semblen fantàstics aquests llocs que s'han recuperat en molts dels pobles de Catalunya, però és que a baix, ara veuràs el que hi ha. Mira, jo, bueno, és que ja pots començar a endevinar el que hi ha a baix, perquè amb un barnús... Bueno, anem a veure-ho. Bueno, ja hem fet una mica de sessió de sauna, allò per fer detox, saps? Per treure una mica allò... per cremar una mica. Jo crec que el millor que podem fer ara és... Mira. És que, de fet, clar, després, quan acabis el programa, voldràs venir aquí. Però no sé si et deixaran... A mi m'han deixat. Veus, tu vens aquí, tal... Mira. Apretes aquí i mira què passa. La cascadeta, l'espa, la piscineta, tal... Bueno, a veure què tal. Clar, és que a sobre, saps allò que dius, està boníssima? Avui no està boníssim res de menjar, però l'aigua està fantàstica. Llavors, si et sembla, perquè si no serà lleig, ara marxeu i jo em quedo aquí. I ja, igual, si vinc a Cubelles dimecres, ja serà prou. Apa, adiós. Los gatos del barrio no pueden dormir. I amb l'Albert Fibla i el Joan Tena ens acomiadem avui des de la Llacuna. Ens veiem demà a Sant Quintí de Mediona, aquí a la vora. Gràcies a tots. Fins demà. Gràcies, Sergi. La vieron mover las caderas. Era primavera y sus ojos dos luces en la oscuridad. Darían seis de sus siete vidas por volverla a encontrar, porque es la gata más bonita de la ciudad. Maullan a la luna desde el callejón, sueñan con que aparezca por cualquier rincón. Uno de ellos le dijo...
Thank you.